Senyora, però què... Qui és aquesta senyora? Xavier, és la Felisa, la nova estudiant en pràctiques de Canal Reus, sí. Estudiant en pràctiques de Canal Reus. Què fem? Ai. No pot. És ai, que tinc la ronyonada fatal, Segui. En sèrio, tinc la ronyonada fatal. Vols encara aguanto, Porto les mitges compressives aquestes per les varius que les tinc fatal, nen. És que el cintron no m'acaba de fer efecte i estic que no m'avegis, Pobre. Ai, sóc la Felisa Vidal i Sunyer. Un plaer, Felisa. Sí, què tal? No fes un petó, home, tonto. Ai. En fi. Molt bé, nena. Un petó de cadernera. Ai, és maco, de prop. És maco, Estàs una miqueta grasset, Grasset, però estàs maco, Això sempre. Però estàs molt maco i de prop guanyes, punyetero, Ai, doncs és que sóc la nova becària, tu ja ho saps, carinyo, Però ell no ho sap. Sí, vaig fer un curs al centre cívic. No, ja m'ho crec, ja m'ho crec. Llavors me van dir, has de fer 1.500 hores de pràctiques. Quantes em porta? Una avui. Doncs espavil, que n'hi queden 1.599. Jo el que necessiteu, m'han dit, fes això, fes allò, el que necessitin, només m'ho han de demanar, Doncs ara és tan amable de portar aquella cadira cap allà, molt bé, un favor. Jo l'aprenc, no pateixi, Gràcies, Felisa, un aplaudiment per la Felisa. Dios, nen, Dios. Gràcies. Sabes què passa? Que el director de Canal Reus, que és Sado, quiere que haga un informe, vol que faci un informe de com va la gala i aquestes coses. Felisa. Sí, he vingut aquí a descansar. Felisa. Sí. Així no, dona, així no. Així no com? Home, no, que veig que estàs posant pressió. No. Que estàs coaccionant. No és cert. Ell m'estava dient que li agradava molt. ¿A qué sí que me estabas diciendo que te gustaba mucho? Sí. Veus? Escolti'm. I aquesta senyora també, que sí, m'estava dient, m'ho estic passant. Teta! No sé què fas, Felisa, que ja comença a anar tot com a malament. És la laca, que a vegades frota. Deu ser la laca que provoca... M'he enlacat massa, potser, no? Que les zones es comencin a... Bueno, és que m'han dit, tu fica't guapa per la tele. Que tens alguna cosa al foc? No tinc res al foc. Ho sé com a fregit? No, doncs no ho sé. Home, una mica de calor sí que fa. Puc demanar un favor, sisplau? I tant. Ajuda'm a buscar l'Ariadna. Ai, jo t'ajudo, i tant. Ariadna! No, dona, no, això ja ho puc fer jo. Ariadna, no, això ja ho puc fer jo. Ariadna, no hi és. No, aixequi, sisplau. Felisa, aixequi i busqui. Però és que no taparé la gent. Busqui l'Ariadna, L'Ariadna Escoda. Ariadna! Nena! Ariadna! Escolta'm, no... Deixi-ho estar, que em sembla que ja la veig per aquí entre bambalines. Ariadna! Ariadna Escoda, un aplaudiment per ella, gràcies. Gràcies. Em sembla... No sé si m'ho fa a la vista, però estem com a desenfocats. Això serà l'experiència. No és la vista cansada, no. És molt bo. A més a més, es mou la càmera. Això sí que ho veig jo. No, ja ho veig jo. És la Felisa que ha agafat aquella càmera allà al fons. Ja hi som. Felisa, què feu? És que m'han dit que he de fer una miqueta de tot, les pràctiques, i llavors ara he vingut aquí a fer l'altra mitja horeta que porta, doncs fer-la aquí, I aquest noi tan guapo, saps què passa? Que no m'he portat les gafes del cercle i no acabo d'enfocar això bé, Aquest noi que és tan... Nen, que ets guapo, punyeter. M'està dient que està casat, m'ha feixit amb l'anell, No el toquis gaire, Felisa. No, bueno, jo no sóc gelosa, tampoc. Vull dir, a veure, parlem-ne. No cal que toquis la càmera, més. Sí, no. Escolta, fem una cosa. El 10 te'l posa jo. El què? Que el 10 de la nota d'aquestes pràctiques de càmera te la posa jo. Però, per favor, no la toquis més. Ai, de veritat. Ni un botó més. De veritat? De veritat. Ai, gràcies, nena, que maca que ets. Però hauries de sortir d'aquí. Marc, què fa ara? Doncs vés a buscar algun tècnic de Canal Reus, tots aquests guapots que hi ha per aquí que es mouen, doncs vés allà i segur que et donaran. Són uns sandocans, macos, macos. I treu la paella del foc, que es torna a sentir fregit. Ah, bueno, doncs perdona, escolta'm, no sé què em deu passar. Jo vaig a fer cosetes, qualsevol cosa m'ho demana. Lluny de la càmera, sobretot lluny de la càmera. Lluny de la càmera, no toco res ja. Ai, que cau, ai, no toco res. No, no. Ai, marxo, Vinga. Poquet a poquet. Ja està. Lluny. Estem fora de perill, segur. Ja està, dit jo. Seguim? Seguim, per favor. Sembla que estem bé, ara. Seguim. Escolta, tu, el presentador. Grasset, no? Escolta, que podies cridar una mica més fort. És que no sentim res de res, aquí. I vosaltres podíeu cridar una mica menys, perquè només us sento remugar. És una gala, això, que vosaltres esteu... Jo sentia aquí com una Ramon, no sé si és el fregit o què és, però sentia com una gent que xerra, que... Escolta'm, a veure, mira, pregunta-li al senyor Josep Anton, pregunta-li allò del càtering. Perquè, mira, a la mitja part, a vegades hi ha coses per menjar, i jo ja m'he portat el tupper de casa, perquè així això va molt bé pel sopar. Però què diuen? És que no entenc res. Ai,
Ai, mira, xiqueta, és que la veritat que tot plegat, això és un bodrio, no hi ha qui ho aguanti. Escolti. Jo m'agradaven aquelles obres de teatre, de antes, de l'òpera, quan el Fortuny era un teatre com cal. Jo tanta modernor em fa fàstic, què vols que et digui? Ai, Josep Anton, però mira ta mare, digue-li alguna cosa, per l'amor de Déu, sempre hem de donar la nota. És que m'avorreixo. Mama, no pots fer ara, em vinc aquí, que tothom es mira. Amaga. I tu calles. Sí, carinyo, sí. Això és un insult a la cultura. Voleu fer el favor de callar, burgesats. I es veu que tot el que no sigui Lluís Joies i Pells al teatre no en teniu ni idea. El que hauríeu d'anar a fer és veure més performance, teatre interactiu, que us obri més la ment. Sí. Molt bé, molt bé! Aquests artistes són polièdrics, atents a les crisis i enfrontaments que aquesta modernitat ha desencadenat en el temps en què els ha tocat viure. Enfrontaments entre l'individu i l'estat, entre classes socials, entre ideologies, entre sexes... Molt bé! Però escolta'm, nen, que m'estàs dient ignorant a mi, va. Però si això no hi ha qui ho aguanti. Mira, aquells que tenen allà amagats, aquell home amb la calça curta com si tingués 15 anys. L'altre vestit d'Elvis. Mira, l'únic que se salva és vostè, aquest de la tele. Ara no recordo com es diu aquest noi. Per cert, a la tele sembles una mica més jove, xato, no te'n fadis. Però que t'has fixat. Més falta vostè, dona. T'has fixat? Però si no està ni acabat el decorado. Tot això és una vestida. Què és això? I el pitjor de tot ha sigut aquesta dansa clàssica, barreixada de música de festa major, plena de capgrossos. És que això no hi ha qui ho aguanti, perdoni, no hi ha qui ho aguanti. Una vergonya! Sacrilegi és el que diu vostè. Utilitzar el terme capgrossos en lloc de nans. L'únic que fa és denotar una actitud retrògrada que recorda els temps de la televisió en blanc i negre. Molt bé. La fusió de la dansa clàssica amb la contemporània és un mestissatge que fusiona l'estereotip iconoclasta. Bé, molt bé. I les relacions que s'estableixen en una societat hiperconnectada farcida de personatges famosos amb una dosi de modernitat. Bé, bé. Josep Ramon, aquest home s'està ficant amb mi, digue-li alguna cosa. Sí. Escolti, no parlin d'aquesta manera tan estranya que no els entrem de res. Home. Tu fes el favor de callar, que amb aquesta cara que tens de pa de llengüet... Escolta, nena, que el meu marit és molt maco, eh? No li diguis que té cara de pa. Ah, jo vaig de pa de llengüet, però prefereixo el pa de vidre. Al fermentar, totes les masses produeixen aquestes bombolles que és per on deixen anar els gasos i que fa que després el pa de vidre tingui aquest gust tan maco i apreciat. Però qui diu? És que no entenc res de res. Prou! Home, ja està bé. Què? Què he dit? No entenc res. Què he dit? Que ja n'hi ha prou. Home, que tenen tot el teatre pendent de vostès i aquí hem de fer una gala, hem d'acabar de lliurar uns premis, eh? Teniu tot el teatre pendent del que dieu. Home, vostè ja xutxeixa, perdoni. Sí. Jo diria que repapieja i tot. Això. S'ha acabat. Ara veureu com us faré callar. Ja està bé, això, home. Dels imprescindibles cada any es complica més. L'any que ve ho farà l'Anna Fortunzola. Ara sí, molt bona nit a tothom, molt bona nit a tots i a totes. Teòricament, el Xavier Grasset hauria d'estar per aquí. Hola, què tal? Què fas allà? No els havies de fer callar amb aquests de la llotja? Sí, per això he vingut aquí, in situ. Sí? Hem fet l'estratègia de les crispetes. Mentre tenen la boca plena, així no xerren, saps? A menjar ni... Però ves tirant, tu tira. Sí, ja ho veig, ja. Jo els controlo el galliner. Xavier, home, per l'amor de Déu, però que està la nena sola presentant. Fes el favor d'anar cap allà. Ara vinc. Però... Oh, ara vinc. El tiempo en la tele es oro. Saps què et dic? A què? Vol fer pràctiques de lliurament de premis imprescindibles? També, home, també he de fer 1.500 hores. Em vull fer totes les que siguin. Doncs amb tots vostès, la Felissa, presentant un premi imprescindible. Sí, ja pot pujar. De veritat? Vinga, i tant. Vingui, Felissa. Gràcies, moltes gràcies, de veritat. Bona nit, Felissa, doncs. Ah, quina il·lusió que em fa! No m'ho esperava. Calla, no m'ho esperava. El centre cívic no s'ho creuran. Gràcies, vull donar les gràcies. Doncs a tota la gent que... Què vols, nena? Deixa'm fer el discurs tranquil·lament. Que és que no és per vostè. És per al següent premiat. Com que no és per mi? No. Doncs mira, nena, me l'hauran d'arrencar de les mans, ja t'ho dic ara, eh? Comencem el reconeixement a aquelles entitats i projectes que treballen en l'àmbit de l'educació. Vinga, ajudi'm. Ah,
He de llegir aquí? Sí, agafi-ho. Molt bé. Tot a seu. Veure, els nostres següents protagonistes porten tres dècades fomentant la cultura de l'aprenentatge i afavorint l'ocupació i la igualtat d'oportunitats. Així és, i és que la igualtat no es dona el mateix tracte a tothom, perquè no tothom pateix de la mateixa posició. Per això treballen cas a cas, de forma personalitzada, fent servir les eines que cada individu necessita en cada moment. Guapa? Sí, molt, molt. Una recepta que els hi ha funcionat i molt, perquè han aconseguit més de 6.000 insercions laborals i que més de 1.200 empreses els hi facin confiança. Déu-n'hi-do, eh? Per tot això, el següent Premi Imprescindible 2019 és per a l'Institut Municipal de Formació i Empresa Mas Carandell. Molt bé. Recull el premi Maria Rosa Soler, responsable de formació contínua i serveis de les empreses, i Carme Jiménez, responsable de formació i qualificació. Molt bé. Felicitats. La foto. Els que te la guanyen. Aneu, parlem. Passa, passa. Molt bé. Ai, mira, tot plegat, una broma de mal gust. Ara diuen que el Gaudí és nascut a Castellbell. A Castellbell del Camp. On s'ha vist, això? El Gaudí ha estat i és tota la vida de Reus. Tu què en penses, Joan Enric? El que tu diguis, carinyo. Ai, Joan Enric, de veritat, eh? Si seguim així, acabaran dient que en Menjar Blanc se l'ha inventat un pastisser de Tarragona. Però que no veieu la feina tan acurada que fan tots els treballadors de la televisió i els de la redacció? Home, i tot de molt bon humor, per favor. Molt bé. No cal dir que aquest treball interpretatiu, executat per un col·lectiu no basat en aquest tipus de tasques, no fa res més que elevar el mèrit de la seva posada en escena. Molt bé, molt bé. Quina pèrdua de temps, tot això de la notícia falsa. Això, mama, en anglès es diu fucking you. Quina poca soltada. Molt bé, molt bé. Eh? Bueno, i a mi el que em fa pena és aquesta pobreta reportera, que la fan anar amb macatadona, ella, però la fan anar amunt i avall, avall i amunt, com si fos una baldufa. Ai, Déu meu, jo trobo a faltar aquelles gales de antes, aquelles gales de la televisió espanyola, amb la Mari Carmen i sus muñecos. Allò sí que era una gala com cal. Els muñecos, no cal que els portem perquè ja us tenim a vosaltres. Oh. Deixa-ho estar, aquesta cotorra, no val la pena. Oh! Què dius? Què dius de la meva cotorra? Vull dir, de la meva dona. No, no, deia que sembla una cotorra perquè té un crit molt estrident. Però si no ho sabies, es tracta d'un ocell molt semblant al lloro i al papagall que té el plomatge de diversos colors, encara que hi predomina el verd. Què vol dir? Què vol dir cridaner? Tu no em coneixes, a mi, eh? Agafeu-me! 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 Josep Anton! Josep Anton, relaxa't! Agafeu-lo! Ja està, ja està. Com ho fes? Ja està bé, ja està bé, que és que aquí els hem de cridar l'atenció. Porta, porta, porta. Tieta. Què passa? Per què riuen? És que és la meva tieta. És la meva nena, eh? Sí, sí. Molt bé. Aquí teniu els premis. Que no veia eleganta. Molt bé, Felicia, molt eleganta. Sí. Que este cuerpo, eh? Costa lo suyo, eh? Mantenerlo. Sí, estupendo. Tu també, nena, tu també. Paco, ho estàs fent molt bé, eh? Deixa el boca pesat amb aquest xiquet que ja està obsoleto. Moltes gràcies. Eh?